en la societat valenciana, producte de les retallades que s'estan produint en necessitats bàsiques que tenen a veure amb l'educació, amb la sanitat, amb el benestar social en general, serveis socials i tal. I bueno, hi havia un context de malestar. Es dona la circumstància que l'Institut Lluís Vives està molt al centre de la ciutat i per tant això, diguem-ne, és més fàcil convertir-ho en un punt de referència, que tinga més difusió i tal. Els estudiants del Lluís Vives estaven fent protestes periòdicament i decideixen així a ficar-se davant del semàfor i tallar el trànsit un momentet. Si ho hagueren sabut gestionar bé, les autoritats, si ho hagueren pres amb un poc de paciència, hagueren estat un ratet tallant el trànsit, després hagueren apartat i probablement no haguera passat més. L'actitud prepotent, agressiva, etc. de les autoritats, el comportament serril, és el que va provocar el desencadenament que va provocar. És a dir, és molt terrible veure a policies perseguint i pegant a criatures menors d'edat, a xavalers d'ESO, a xiques de 15, de 16 anys, és molt bèstia, és molt bèstia. Sempre és bèstia veure la policia pegant a la gent, i més quan estan exercint un dret democràtic, però encara és molt més cridaner quan es tracta de menors. Això, diguem-ne, va funcionar com una espoleta, va fer que se produïra un efecte simpatia i que, d'alguna manera, el Lluís Vives, durant tots aquests dies que va durar la primavera valenciana, que se va avançar a la primavera, era febrer, durant tots aquests dies se va convertir en un referent, en un símbol de totes les lluites contra les retallades, contra els abusos del Partit Popular, etc. I cal tenir en compte que això ja venia de més arrere, és a dir, els alumnes del Lluís Vives havien vist l'any anterior el 15M, l'havien tingut davant dels seus nassos. Quan entraven i eixien de l'institut, allí estava la plaça del 15M amb tota l'ebullició. Vull dir que són criatures que s'han socialitzat políticament d'una manera accelerada. És a dir, havien après que tenien una sèrie de drets, que se podia i se devia protestar quan les coses no t'agraden, etc. I després maduraren molt ràpidament quan sentiren la violència sobre ells. Va ser, diguem-ne, un episodi important de la presa de consciència de la societat valenciana respecte a la situació difícil de suportar en què ens trobem, en una situació en la qual el partit del govern està abusant, i més que abusant, de la paciència de la gent, retallant. Tots aquests abusos que s'estan produint i que venien darrere, d'alguna manera se canalitzen en el moment de la primavera valenciana, que, diríem, en el procés valencià, diguem-ne, de presa de consciència de que ja està bé, de que este govern és intolerable, etc., que cal llevar-nos-els de damunt, etc., ja per una banda el 15M és un moment important, el 15M, ja la primavera valenciana i ja el que està per vindre. És a dir, que s'entendrà millor el que ha significat la primavera valenciana quan passen més coses, quan vegem el procés complet. Les xarxes socials juguen un paper important, no per elles mateixes, sinó per la manera com les usen les persones. És a dir, les xarxes sense les persones no són res, ni els diaris, ni les teles, ni res. És a dir, els instruments de la comunicació no són res sense les persones que els usen. I se poden usar de moltes maneres, se poden usar per enganyar, per a mentir, per a manipular, per a oprimir, tal, i també se poden usar per a difondre la veritat, fer que la gent siga conscient, etc. En aquest sentit, el gran canvi que probablement la gent jove, que pràcticament ha estat socialitzada, és a dir, el procés de presa de consciència del món en el que vivim, de la societat, etc.,
és pràcticament en la gent jove de la teva generació simultània a l'aparició de les xarxes socials. És a dir, no conegueu un món sense xarxes socials, no? Però abans de les xarxes socials les coses eren d'una altra manera. Vull dir, el gran canvi és que abans els moviments socials no podien autodefinir-se. La definició els la donaven els mitjans de comunicació dominants. Com els la donaven els mitjans de comunicació dominants, podien contenir-los, refrenar-los, castigar-los malinterpretant el sentit del moviment, etc. I perseguir-los, anul·lar-los, etc. Tot això, ara, els mitjans de comunicació dominants, els grans diaris, les grans teles, etc., ja no poden fer-ho. I no poden fer-ho perquè hi ha tot un camp, diguem-ne, lliure, de moment, de comunicació. Qualsevol persona, en un tuit o en un Facebook, mostrant una sèrie de fotografies, penjant un text, dient una sèrie de coses, si aquestes coses són importants, són veritat, són comprovables, mobilitzen, etc., poden tenir una difusió i una importància superior a lo que diga Televisió Espanyola o a lo que diga el diari El País. Per tant, les xarxes són fonamentals en aquest sentit. En la Primavera Valenciana, el hashtag Primavera Valenciana en Twitter va fer una gran faena i tota la mobilització a través del Facebook, etc. És a dir, que en aquest sentit sí que és cert que les xarxes permeten una comunicació directa, horitzontal, que abans no existia. Cadascú va estar en lo seu i va fer d'acord com creu, de tal manera que els mitjans tradicionals de la dreta intentaren criminalitzar el moviment, Radio Televisió Valenciana, que ho vaig sentir jo, i va provocar l'ocupació del plató dels treballadors de Radio Televisió Valenciana, que se relaciona amb l'ERO de Radio Televisió Valenciana. Era un dia de protesta de l'ERO, però era l'endemà de la càrrega de la policia davant de Lluís Vives, quan hi havia gent en tota l'esplanada davant de l'Estació del Nord, etc. Quan se va concentrar moltíssima gent en solidaritat. I Radio Televisió Valenciana va dir en l'informatiu de les 9, va dir que els policies s'havien defensat de les agressions dels joves estudiants, etc. Evidentment, sense mostrar ninguna imatge perquè no en tenien cap. La batalla de la veritat ara se juga amb les imatges. Tot el que intentaren demonitzar al moviment de la Primavera Valenciana, en cap moment aconseguiren mostrar ninguna imatge de que els estudiants i les persones de totes les edats que després anaren a fer-los costat hagueren actuat de manera agressiva. No aconseguiren mostrar ninguna imatge, mentre que imatges de la violència policial n'hi havien a punta pala corrent per internet. Tot l'intent de demonitzar la Primavera Valenciana, d'associar-la amb Compromís, de que Compromís són malos, que tal i que qual, els resulta completament al contrari. Perquè és que, a més, tots sabem que és fals. És evident que Compromís està ahí, però Compromís ni dirigeix, ni manipula, ni tal i que qual. Participa com tots. I tot el món no és de Compromís. N'hi ha gent de tot. Hi ha gent simplement que està enfadada i que té dret a protestar. Alguns inclús antics votants del Partit Popular. O sigui que... I són ells mateixos els que ajuden a que la gent identifique que Compromís és l'alternativa.